Avui fem pollastre amb avellanes i calçots. Tallem els calçots a tires. Un bon raig d'oli d'oliva verge extra encara i sofregim els calçots. 5 minuts. Tallem els pebrots a tires i els afegim al sofregit. Ho tindrem 10 o 12 minuts. Ara tallem els pits de pollastre. Els afegim a la paella i salpebrem. Una bona remenada. Piquem el romaní i cap a dins. També piquem les avellanes coselva i a la paella. Ja només hi falta el brou. Ho deixem 10 minuts i afegim la maizena i 5 minuts més. Deixeu reposar una estona abans de servir.